arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. L'ambaixador de ses majestats, Melchor, Gaspar i Baltasar, ve il·lusionat a anunciar que els tres reis demanen d'arribar. Donada la importància del que us ha de comunicar, pareu batans i telers i les fàbriques de paper. La feina heu de deixar perquè l'ambaixador puga apreciar que al coll espera impacient l'arribada de Reis d'Orient. Arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. L'ambaixador de ses majestats, Melchor, Gaspar i Baltasar, ve il·lusionat a anunciar que els tres reis demanen d'arribar. Donada la importància del que us ha de comunicar, fareu batans i telers i les fàbriques de paper. La feina heu de deixar perquè l'ambaixador puga apreciar que al coll espera impacient l'arribada de Reis d'Orient.